no puc negociar jo amb uns treballadors si jo no començo per baixar-me el meu sou. O sigui, jo no puc tenir, com a treballador de Catalunya Ràdio de TV3, negociar amb un senyor Brauli Duart que està cobrant més que el president del govern de la Generalitat. Per tant, jo que els demanaria a aquests directius que primer facin el gest ells i primer s'abaixin ells el sou. I quan ells s'hagin baixat el sou i es posin el sou a l'alçada del que diu avui les condicions laborals de tothom, doncs demaneu als treballadors que també facin un esforç. Jo em recordo haver-me entrevistat amb el director de Catalunya Ràdio i m'estava entrevistant amb un senyor que és director de Catalunya Ràdio, militant d'Unió Democràtica, que no venia del món radiofònic ni del món periodístic, venia del món editorial i que a més doncs, tenia cotxe oficial. Per què el director de Catalunya Ràdio tenia cotxe oficial? Per què no comencem a reduir aquests privilegis? Jo faria la pregunta que estic veient aquesta entrevista. Creieu que els directius de TV3 i Catalunya Ràdio han de cobrar més que el president de la Generalitat? Si s'abaixen un 20% el sou, a quan estarà? Jo crec que és excessiu i que no és suficient. Hi ha una gran diferència entre l'empresa privada i l'empresa pública. Es diu que a l'empresa privada es cobra molt poc, i aquí posis l'exemple, per exemple, de RAC1. Jo no sé quan cobra un redactor de RAC1 ni quan cobra un redactor de Catalunya Ràdio, ni m'interessa. Ni m'interessa. Sé que hi ha una gran diferència d'escala salarial. Potser en el seu dia els redactors de TV3 i de Catalunya Ràdio, gràcies a la lluita sindical, van aconseguir un estatus de sou que ara es pot considerar elevat i potser el que s'ha de fer és un equilibri. El que no es pot pretendre és que el sou dels companys de Catalunya Ràdio s'hagin de baixar amb els que cobra l'empresa privada. Potser els de l'empresa privada haurien de cobrar més i cercar un equilibri entre tots dos. Aquí hi ha unes altres coses que no és el sou base que un cobra, sinó els complements que determinades persones tenen. Per exemple, hi ha una persona que ha assolit un càrrec i que quan deixa aquest càrrec i està fent una altra cosa, que no és de responsabilitat, segueix mantenint aquell complement per aquell càrrec que té. Llavors això potser s'hauria de revisar i potser s'hauria de treure. Ja sé que això no els agradarà als companys de Catalunya Ràdio, però és que haurien de començar també per aquí. Mateix manera que dic dels directius, també dic això, però cuidado, xapó, en el seu dia, en l'èpoques de bonança, els sindicats van lluitar, el comitè d'empresa va lluitar per aconseguir aquests complements i vaques sagrades que tenen en despatxos, que no saben què s'està fent, que tenen el càrrec més llarg, però que no saben què fan, gent que han anat col·locant, doncs que aquests desapareguin. Que els prejubilin o que els facin treballar de veritat. Jo, en una assemblea que es va fer a Catalunya Ràdio quan ens van acomiadar, que van fer una acampada, jo els vaig dir, nosaltres som els primers, ara van a per vosaltres, perquè no tindria sentit que ens haguessin acomiadat a nosaltres si no la intenció de l'emissora o de TV3 no hagués estat fer un ERO per la plantilla, perquè si tu vas amb el jutge com a directiu i li dius, escolti, jo vull acomiadar 50 persones, per dir una xifra, perquè en sobren, el primer que et dirà el jutge és, escolti, però vostè té personal extern que li està encarregant unes feines, comenci per eliminar aquest personal extern i després parlem de si realment li sobra persones. Per tant, jo, el meu acomiadament, l'acomiadament dels companys, només ho entenc d'aquesta manera, és a dir, que ens acomiaden per la necessitat de fer un expedient de regulació d'ocupació. Bé sé que després, com que s'han abaixat el sou, han perdut complements, etc., han fet tot un seguit de sacrifici als companys, de redactors, doncs sembla ser que aquest ERO s'ha aturat, hi ha hagut baixes incentivades, també hi ha hagut gent que ha marxat i no ha calgut fer l'ERO, però nosaltres, el nostre acomiadament era el pas previ a poder fer un expedient de regulació d'ocupació.